Teníem gana, no... Se sent? Se sent molt malament. Se sent bé? Bé, m'agradaria agrair-vos per haver vingut. No tenia pensat parlar, però si em permeteu, deixeu-me que us digui unes bones notícies que tenen a veure amb la Fundació, i és que en els darrers anys, com sabeu, hem estat estudiant el que passa arreu del món, però sobretot el que passa a l'Àfrica, i per moltes raons, però el que sembla que està passant per primera vegada en la història és que la pobresa està baixant, i està baixant bastant ràpidament. Òbviament aquí hi ha moltíssims factors que porten a aquesta davallada de la pobresa, i una de les quals és que els africans per primera vegada cada vegada tenen uns nivells d'educació més elevats. Òbviament també juga un paper important el fet que la Xina està invertint molt a l'Àfrica. Òbviament també juga un paper molt important el fet que per primera vegada també el número de països que són democràtics i lliures i que per tant permeten que es creïn llocs de treball i riquesa i tal, també està pujant dramàticament. I per tant, per moltes raons, sembla que ens apropem a el que seria la millor notícia del món, que de fet, sobre Umbele, que de fet seria que Umbele desapareix. L'objectiu últim d'aquesta fundació és que no faci falta que nosaltres fem sopars per recaptar diners i que només fem sopars perquè volem passar-nos-ho bé i estar amb els amics del Facebook. Encara estem molt lluny d'aquest objectiu, però a poc sembla que hem girat la cantonada i per primera vegada des de la independència, des de l'any 1960, sembla que estem anant en la bona direcció. I malgrat que no ens senten, però segurament alguns ens veuran a través d'internet, m'agradaria que entre tots donéssim un fort aplaudiment per unes de les persones o grups de persones que més han contribuït a que cada vegada hi hagi més nens africans que tenen educació, que poden treballar, que poden anar al mercat laboral en condicions raonables, i són tot aquest grup de persones que en el fons són el que nosaltres estem finançant amb activitats com aquestes, que són els missioners, que són els que porten les escoles, que són els que viuen allà, que són els que entenen els problemes i que són els nostres ulls, les nostres mans, i són els que realment fan el miracle que nosaltres simplement estem ajudant a finançar. Per tant, un aplaudiment per tots ells. Sé que alguns d'ells ens sentiran perquè ells, encara que estiguin en condicions així una mica poc tecnològiques, tots ells estan connectats a internet, tots ells saben el que fem, tots ells estan perfectament informats i a ells els encanta connectar-se, encara que sigui des de la jungla o des del desert o des de llocs inversemblants. I ara sí que ja veig que ja el menjar havia arribat. Bon profit i gràcies a tots per venir. Com que suposo que no tornaré a parlar, també m'agradaria donar les gràcies a tots els que heu treballat per fer, no per fer un menjar, sinó per fer un sopar, perquè també tots els que heu fet de voluntaris tant
tant els que canteu, els que heu cantat o cantareu, gràcies als que heu organitzat, gràcies als pares de la idea, que tota aquesta idea, tot aquest sopar ve d'un cafè que vam anar a fer un dia amb la Núria i el Jordi, que a més va ser la idea de fer-ho a Girona, va sortir d'aquest cafè el mes de juny o juliol, era llavors, i per tant des de la idea original fins a l'execució final portada per l'Agustí o Gustav, segons el coneixem a l'internet. Gràcies a tots els que heu treballat, els que esteu treballant i els que, com la Gina, treballareu.